Lligant-ho a la mat, no puc entendre com Piera encara no té cap instal·lació municipal amb plaques solars als sostres. No ho puc entendre. Una població com la del costat, Vallbona, s'ha posat les piles abans que vosaltres. És que és increïble. I aquí, mira que hi ha sostres municipals per fer i posar plaques. És que no ho entenc. Em supera. I amb el romanent que teniu, no entenc que no us hi poseu a fer-ho, sincerament. Lo de les plaques solars, com bé has dit, sembla mentida que estiguem en aquesta situació. És a dir, que l'Ajuntament no doni el primer exemple de cobrir, diguem, totes les seves superfícies amb plaques solars. Ho tenim sobre la taula i durant aquest mandat treballarem en aquesta línia. És a dir, justament també acabem de començar, aquests projectes no són cosa de 4 dies, però sí que estem interessats en fer un canvi en aquest sentit. No et puc dir res de tal edifici a tal data estarà.